altre dia. Fem aquí una fila d'un... Som-hi un darrere l'altre. Aquí, amb aquest costat d'aquí, mira més a prop. De segur és pare, sí? I com te diuen? Marcel. Vale, i un altre. Tu que portes la samarreta a ratlles, la samarreta a ratlles tipus pirata, vine, sisplau. Pots venir? Com te dius? Espera't, ara, quan estiguis més a prop, com ho dius? Helena. Bé, ara el Marcel i l'Helena, vosaltres feu la fila. El Marcel i l'Helena agafareu els sacs que jo us dono. Els porteu al final de la fila. Els hi aneu donant i vosaltres els aneu passant per damunt dels vostres caps fins que arribin aquí a l'escenari. Sí? Marcel, Helena. Prepareu les mans damunt. Ara, quan el Marcel i l'Helena, al final de tot, les mans aixecades i que facin els sacs per damunt dels vostres caps. Sí? Ja els hi podeu començar a donar? Sí, que es vegi important. Espases i canons, saques germatòria dret. Naveguem sense cap por, que darrere és que nostre repte, l'abordatge, sabor i bombolles del mar. La nostra nau és l'escenari i tu, el nostre aliat. Vinga, va! No us oblideu, mira que tens el sac. Va, no us oblideu de carregar les patates, les cebes, les tomates, la tonyina en llauna. Ei, tripulació, no oblidem el rumb. Vinga, va. Som-hi, nois, vinga, va, que hem de carregar la nau. Sí, bé. Vale. Així es m'agrada, tripulació. Bé, ara ja podeu deixar la fila. I feu la fila i per ser la meva tripulació us cal una cosa. Quan jo digui, i tu, vosaltres claveu els peus a terra, poseu cara de pirata, tanqueu el puny i crideu, a l'abordatge! Anem a fer la prova. I tu, a l'abordatge! A veure, tripulació, més força, I tu, a l'abordatge! A veure, els pares, les mares, recordeu quan éreu petits? L'abordatge! I tu, a l'abordatge! Bé, una mà a dalt, l'altra mà a dalt i comencem a picar de mans. A baix. A dalt. I ara preparats, perquè farem una volta i ho farem de pressa. Esteu preparats i preparades? Vinga, va, una volta. A dalt, avall, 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 i tu, a l'abordatge! Bé, les dues mans a labor. A labor, estribor, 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 i tu, a l'abordatge! Les dues mans a prova. Més fort, sisplau. Més fort, sisplau. I ara jo dic ja i pareu tots i totes. Ja! Estimadíssim poble d'Alguaire, sóc el pirata Barba Blanca. Ara, quan jo digui ja, necessito que totes les persones que esteu aquí a la plaça de la Sardana piqueu de mans alhora. Sou lliures, ho podeu fer o no, però si no ho feu, us retrataré pel micròfon i us farà vergonya. Ja! A veure, allà tinc la tripulació dels braços creuats, sisplau, la tripulació del recolzat a la columna, els nois aquells de Mollerussa, bueno, el que viu d'Oviedo, va, sisplau, vinga.
el senyor que de la samarreta ratlles del fondo també es fica de mans. Ja! Abuela! Ja! I ara piqueu igual de fort. A popa. A proa. A popa. A proa. Ni una ni dos. 3 voltes. La primera. La segona. I la tercera. A proa, a popa, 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 a proa, a popa. I tu, a l'abordatge! Les dues mans a dalt, les dues mans a baix, les dues mans a babord, les dues mans a estribord. I ara direu, farem 4 voltes? Doncs no. Ens posem en posició. I ara, quan la música ho digui, ho fem. Cara de pirates. Avançava vora estribor, Adal, avançava vora estribor, Adal, avançava vora estribor. I tu, a l'abordatge! Nosotros avisos pirates son la peste del fútbol, de porta pa alta mar, en un vaixell pirat amb tot el relam, hizo la bandera del terror marí. I ara preparats, perquè arriba el moment de l'homenatge. Tots il·lusionats. I ara faig una pregunta. Qui mana aquí? Tu, capità! A veure, jo faig una pregunta i vosaltres contesteu. Tu, capità. Em senyaleu i dieu, tu, capità. Qui mana aquí? Qui mana aquí? Molt bé, doncs com que mano, no cal que patiu. Jo diré el que heu de fer i vosaltres ho feu. 3 graus a estribord, lluint la calavera, guísol. Seco mediam, i cada fita un cofre plegó. Preparats, preparades, a fer pessigolles! Pessigolles! Les mans amunt. Si tot el portava alta mar, el vaig tirar amb tot el verà, i sobre la bandera del terror marí, l'oceà s'hi veu el mig botí. Tots 3 graus a estribord, lluint la calavera, de popa pa, brun seco de llamp, i com a fita. Preparats, preparades, a despentinar! Para. Tripulació, jo dic a despentinar i us despentineu entre vosaltres. No m'agrada això! Ja podeu tornar. Va. Vinga, va. Els braços amunt. Surto de portava alta mar, en un vaixell pirat amb tot el velam, i sobre la bandera del terror marí. A l'oceà s'hi troba el Buscoquet. 3 graus a estribord, lluint la calavera, de popa pa, brun seco de llamp, i com a fita un cofre ple d'or. Seríeu capaços de cridar mentre no us toquin els peus a terra? Ah! Seríeu capaços de saltar tots alhora? 2 vegades? 3 vegades? 3 vegades, 2 i 2 més ràpides? 3, 2, 2, 3, 2. I ara, després de les coses,
Capità. Rotllo. Que no es torni a repetir. 3, 2, 2, 3, 2. I quan acabem deixeu-me els peus clavats. I a veure si sou capaços de seguir-nos. Estàs a la deriva. Estàs a la deriva. Tu neda que neda. Tu neda que neda. Et miro a la cara. Et mira la cara. T'ensenyo les dents. Faig soroll de dolent. Faig soroll de dolent i tots vosaltres, fort. Faig soroll de dolent. Després jo dic, i t'ataco. Vaig dir pas del cos i vosaltres us aneu tocant. Cadascú la seva. Jo, per exemple, dic la panxa. La panxa. La panxa. El cap. El cap. El cap. El cul. El cul. El cul. La panxa. La panxa. I ara és un tros que vosaltres heu d'aprendre a ballar i a cantar sols i sols. A ballar perquè em mireu a mi i a cantar perquè la lletra és molt fàcil. Parle de la bèstia. I tothom que està aquí a la plaça de la Sardana fa un crit. Ah! I qui no ho faci li tira un tiro a l'ull esquerre. Anem a fer la prova. Faig soroll de dolent. Ah! Bé, i ara ho farem com als estadis de futbol, Jo vaig passant el trabuc i anem fent l'onada. D'aquí cap allà. Sí, preparats, preparades els que esteu aquí. Faig soroll de dolent. I ara al revés, d'aquí cap allà. Preparats i preparades, faig soroll de dolent. I t'ataco. La panxa, el cap, el cul, les espatlles, el genoll i la panxa! Mira la cara i t'ensenyo les dents. Faig soroll de dolent. I t'ataco. Bé, camina. Stop. Un quart de volta cap a la borda. Una passa endavant. Una passa endavant. Una passa endavant. Ai, grumet! O ells i elles criden la panxa o et tiro per la borda perquè se't mengin els cocodrils. N'hi ha de cocodrilos, capità. Ara m'ajudareu, que sí? Grumet, mira aquí immediatament. Mira els ulls. Mitja volta. Una passa endavant. Tots i tot i la tenda oberta. Amunt. Estimadíssims pares, mares, padrins, padrines. Esteu d'acord amb la violència en els espectacles infantils, sí o no? Sí. Esteu d'acord amb la violència en els espectacles infantils, sí o no? Amb els cocodrilos. No? Doncs si és que no crideu, perquè si no el tiro.
Posa't aquí. Un peu, l'altre peu i la panxa. Miro la cara i t'ensenyo les dents. Faig soroll de voler. I els genolls, un peu, l'altre peu, el nas, la cagada, el colze, les Calles. i... Molt bé. A veure, no sigueu punyeteros i punyeteres. Teniu el got. Esteu ballant amb el braç. Jo dic canvieu de braç, però vigileu amb el got, que si feu així tireu el rom i en tenim poc. Feu-ho amb cuidado. Va, on és el rom? On és el rom? On és el barril de rom? Quin de rom? Que ha amagat el rom? On és el rom? On és el barril de rom? Quin de rom? Que ha amagat el rom? Ha! Ara ja podem. Va, canvi. Canvi? Soltat. On és el rom? On és el rom? On és el barril de rom? Quin de rom? Que ha amagat el rom? On és el rom? On és el barril de rom? Quin de rom? Que ha amagat el rom? El té el timoner. El timoner. David és el David, tu paga ric i un traïdor. És el David, i el David t'ho pagarà. A ver, el David, no guaire. On es guarda el rom? On es guarda? Doctor, tinent, grumet, capità, on es guarda el rom? A la nevera. I la nevera dels vaixells on és? Per ahí. A la bodega. A la bodega. Al sòtano. Claro. Però això ja ho ha mirat el... Pirates, piratille. No has mirat a la bodega? Capità, no feu res més. Vaig jo. Sort que et tinc a tu. Sol. Qui ets? Me llamo Hermenegildo. I què fas aquí? Venido per les Remuñeiras. Un pam del genoll fins al nas. I nosaltres comptem fins a 8. Aquest sí que te'l dic. Hermenegildo. Ha sido... Un dit i contra el ninot. És És el ninot, tu paga ric i un traïdor. És el ninot, i el ninot t'ho pagarà. El tirarem al mar. Obriu-la ben oberta.
Un moment. Deixeu que s'hi posi tothom qui vulgui. Pareu un moment, pareu, estireu una mica, estireu cap endarrere, molt bé. Poso el ninot aquí. Un moment, quietos i quietes. Es tracta de que aquest ninot Alcem els gots, brindem, per fotre un glob. Brindem, som-hi tots. Brindem, i visca el rock. Brindem, alcem els gots. Brindem, per fotre un glob. Brindem, som-hi tots. Brindem, i visca el rock. a veure, tripulació. No me sigueu esquifits i esquifides. Va, una miqueta més de força. Esteu preparats? Esteu preparades? I som-hi! Alcem els gots. Brindem, per fotre un glob. Brindem, som-hi tots. Brindem, i visca el rock. Alcem els gots. Brindem, per fotre un glob. Brindem, som-hi tots. Brindem, i visca el rock. Un moment, pareu. Deixeu la tela. Solteu-la. Feu tots i totes una passa endarrere. Una altra passa endarrere. Una passa més. Atenció! Al guaire vaig a posar condicions. Per agafar el mar, l'única condició que poso és ser o haver set pare o mare. Dic haver set pels padrins i les padrines. No accepto que cap nen agafi la roba. Famílies, anem a demostrar com se fa això de mantejar el ninot. Va, sortim, agafeu la manta, els pares, les mares, va. Els nens i les nenes no. No, els nens i les nenes no, aparteu-los. No, vull que ho veguin. Aquí em fa falta gent. Pares, mares, necessito omplir la roba. Padrines, vinga. L'ampa. Esteu... tampoc no us passeu, no fos cas que trenqués amb l'emprejador, Un moment, una explicació. Qui menys estira, cap allà va el ninot. El cap té una fusta i ens vam deixar un torn... Res, 2 punts si us toca el cap. 2 punts de cintura. Esteu preparats? No, encara no, quan jo us digui, Preparades? Som-hi! Alcem els gots. Per fotre un glob. Som-hi tots. Un moment. Sisplau, els pares i les mares que no heu sortit a agafar la roba, traieu el mòbil de la butxaca, sisplau. Poseu-lo en modo foto. Apunteu a dalt i caseu la foto amb el ninot volant. Quan tingueu la foto amb el ninot volant, ho pengeu a les xarxes i ho etiqueteu. #Alguaire. Sí? Ho fareu, sisplau? Si algú hi vol posar Teresa Berguedà, #Alguaire. Esteu preparats? Els mòbils estan a punt? Va, som-hi! Alcem els gots. Per fotre un glob. Som-hi tots. I visca el rock. Alcem els gots. Per fotre un glob. Som-hi tots. I visca el Moltes gràcies. I ara anem fent la rotllana. No deixem la rotllana. Agafeu-vos de les mans del que teniu a un costat, de les mans del que teniu...
les mans a la cintura i comencem cap a la dreta, d'acord? Sí? Esteu preparats els del darrere, també? Tots comencem cap allà. 1, 2, 3, avall, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. 1, 2, 3, avall, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. 1, 2, 3, avall, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. 1, 2, 3, avall, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. Us ha quedat clar? Us ha quedat clar? Voleu una altra oportunitat? Fixeu-vos. Comencem cap allà, Així és que ho aneu sapiguent, ho aneu fent. 1, 2, 3, avall, taló, punta. 1, 2, 3, avall, amunt, taló, punta. 1, 2, 3, avall, amunt, taló, punta. 1, 2, 3. 1, 2, 3, avall, amunt, taló, punta. 1, 2, 3. Poseu-vos la rotllana, noietes. Ara ho teniu clar ja? Ho teniu clar, sí o no? Això espero, perquè quan la cançó diu avall i amunt, jo passaré l'espasa a l'alçada dels vostres caps. I si no baixeu, us tallo el cap i l'envio perquè juguin a futbol. Comencem cap a la dreta. Ara arriba el moment en què us he d'explicar tot. Pares, mares, els que esteu a l'altre costat, us penseu que sóc un pirata de qualsevol o què? Sóc un pirata del futur. La meva espada és làser. Així és que vigileu que puc tallar els caps a distància. Prepara, baixa, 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 tu també, tu també, tu també. Vosaltres. El noi del gos també has de baixar perquè si no et tallo el cap. Vigila, amb tu, em sabria greu per les ulleres. Baixa una mica. Vigila ja. Padrina, que t'hauré de tirar les orelles de terra. Ei, noies, que si no us hauré de tallar el cap, baixeu una mica. Yo soy tu padre. Comencem cap a la dreta i vigileu els caps, Poseu-vos de peu. 1, 2, 3, a baix, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. 1, 2, 3, a baix, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. 1, 2, 3, a baix, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. 1, 2, 3, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. I fins aquí bé. Ara ve la segona part, que és quan jo dic braços amunt! No. Quan poseu els braços feu un de pirata de veritat. Braços amunt! Aguanteu. Jo dic braços avall i feu un O. Braços avall. O. Amunt! Avall. O. Amunt! Avall. O. Amunt! Amunt! Avall. O. Quan jo digui braços amunt i digui a l'abordatge, aneu tots cap endins. Quan digui braços avall, retirada, aneu tots cap a fora amb l'O. Sí, anem a fer la prova. Braços amunt i a l'abordatge! Retirada! A l'abordatge! Retirada! No sé si estic sordo o què, però quan aneu cap a dintre hauria de sentir el E i quan aneu cap a fora el O. Anem a fer la prova. A l'abordatge! Retirada! A l'abordatge! Retirada! Preparats, preparades, comencem cap a la dreta i vigileu el cap. 1, 2, 3, a baix, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. 1, 2, 3, a baix, amunt, taló, punta, 1, 2, 3. 1, 2, 3, a
baix, amunt, taló, punta, 1, 2, 3, 1, 2, avall, amunt, taló, punta, a l'abordatge! Retirada! A l'abordatge! Retirada! Anem cap a la dreta, 1, 2, 3, avall, amunt, taló, punta, 1, 2, 3, 1, 2, avall, amunt, taló, 1, 2, avall, amunt, 1, 2, 3, avall, amunt, taló, a l'abordatge! Retirada! A l'abordatge! Retirada! Xavi Morell! A l'abordatge! Retirada! A l'abordatge! Retirada! I ara us aneu agafant un darrere l'altre, darrere meu, agafats per la cintura. Va! Que ara deixarem de ser pirates i ens convertirem en una bèstia. En un drac que té una forma especial de caminar. Coses especials. Agafeu-vos ben fort del que tenim al davant, I per caminar estirem una cama, clavem el taló a terra i fem una passa. Estirem l'altra cama, clavem el taló a terra i fem una passa. I anem caminant i anem fent així. I una i l'altra. I una i l'altra. I una i l'altra. I una i l'altra. I aquest drac té una cançó, com tots els dracs del món. I la cançó diu així. Puja el drac rabent, si no vols anar corrent. No és el de Banyoles ni tampoc el de Llamés. Diu que és de la Xina com ho és la mandarina. Agafa't fort de la cintura, que aquest drac belluga. I aquest drac està repredat, així és que estornude, com tots els dracs del món. Posem els peus junts i fem 3 passes endavant. 1, 2, 3 3. passes endarrere. 1, 2, 3. A veure. Nois i noies del Guaire, vosaltres aneu a l'escola? Hi ha escola al Guaire? I us han ensenyat a comptar fins a 3? Vale. 3 passes endavant. I 1, 2, 3. Podeu no dir res, a veure si el sento comptar? 3 passes endavant. 3 passes endarrere. 3 passes a la dreta. 3 passes a l'esquerra. Som-hi! Si no vols anar corrent, de la Xina com ho és la mandarina. Agafa't fort de la cintura, que aquest drac belluga. 3 passes endavant. 1, 2, 3. 3 passes endarrere. 1, 2, 3. 3 passes a la dreta. 1, 2, 3. 3 passes a l'esquerra. 1, 2, 3. Petita tomba. Massa. Massa, massa, massa. Alo. Tres passes a la dreta, 3 passes a l'esquerra. Som-hi! Ja podeu deixar el drac, solteu les mans, veniu cap aquí davant de l'escenari. Els que us heu plejat el cabell tireu enrere. No,
No, a dalt no, davant. I... som-hi! Noies, que no toqui a terra. Aquí davant. Amunt, amunt. Sisplau. Mireu, una cosa. Ara anem a fer la cosa més difícil que us heu pogut tirar amb cara mai a la vida. Ho serà. Ara necessito que tots vosaltres, tots i totes vosaltres, aneu a buscar la família que teniu aquí. Quietos i quietes. Aneu cap allà i li dieu... pare, mare, padrí, padrina, i diu, vine a ballar. I us diran, no. Llavors, poseu aquella cara que sabeu posar. I llavors li dieu, m'estimes? I a veure, ja veureu com veré. Vinga, aneu a buscar-los i me'ls porteu. Hola, Antonieta. Me'ls aneu portant cap aquí, molt bé. Porteu-me a la família. Us aneu posant aquí, així, mirant cap a l'escenari. Preparats, preparades? Totes les famílies esteu aquí? Molt bé, esteu venint per allà, molt bé. Així, en línies. Tranquils, tranquil·les, que no us tiraré aigua ara. Tot i que potser voldríeu, anem a fer un ball d'aquells que s'ha ballat tota la vida de la mateixa manera. Per tant, no cal ni que us expliqui com se balla. Comencem tots cap a aquell costat i som-hi. I l'arròs con punt, fa xup-xup, fa xup-xup, fa xup-xup. Ui, al guaire. Que l'arròs quan ha bullit sempre ha fet xup-xup, xup-xup, xup-xup. No és de l'ave crem, és de l'arròs quan bull, feu-me cas. Va, som-hi tots, cap allà.
Molt bé, molt bé. Però ara anem a aplanar el clau. Quan toqui lo de fa xup-xup, fa xup-xup, fa xup-xup, nosaltres farem mutis i a la gàbia. Vosaltres callem, vosaltres canteu. El nostre èxit depèn de les vostres veus. Sí? Comencem cap allà. I l'arròs quan vull fa... Molt bé, moltes gràcies. I l'arròs quan vull fa... Bé, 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 bé. I l'arròs quan vull fa... Va, que ve l'última. I l'arròs quan vull... Una mica més de canya. Señalos de la punta, señalos de la punta del micro. Señalos de la punta, señalos del conjunt d'escriptor. Si mireu el vent d'on ve, veureu el xitxat formallo. Si mireu el vent d'on ve, el xitxat serà el carrer. Si mireu el vent d'on ve, veureu el xitxat formallo. Si mireu el vent d'on ve, els peus junts i cap allà. El xitxat serà el carrer. Fes-te'n sí, fes-te'n sa, que em fas nosa, que em fas nosa. Fes-te'n sí, fes-te'n sa, que em fas nosa per ballar. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten d'or. Anem de festa en festa per jugar grans i petits. Ens agrada molt la gresca i mai en queden fills. Mireu allà dalt sobre els estels que la bicicleta és un elefant i doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una trompa al davant. Com veig que aquesta us la sabeu, el nostre tinent, Libateta, us donarà l'entrada, vosaltres canteu el Mireu allà dalt sobre els estels que hi ha i jo el ballo. Una cosa abans. Ara pensava i crec que és abans de la pandèmia. No me'n recordava aquesta sensació. Va, que us toqui, Un, dos, i un, dos, tres, mireu allà. Yo te le encendré lo tío fresco, yo te le encendré lo tío de papel. Tú me la encendrás, lo tío fresco, tú me la encendrás, lo tío de detrás. Escola, ratapà, menja rates, l'escola, ratapà, menja rates per sopar. L'escola del xitxat, per sopar menja rates, l'escola del xitxat, sopar ous i pa torrat. I ara, a veure qui és capaç de treure abans que ningú una pistola. Ei, som pirates, però no ens agrada la violència. No a les armes, no a la guerra. La pistola que miri cap a terra. I a veure qui és capaç de treure abans que ningú una altra pistola. Ei, no a la violència, no a les armes, no a la guerra. La pistola que miri cap a terra. A veure, què tal els vostres genolls? Que sabeu cantar, però sabeu cridar, repetir el que jo digui. Anem a veure. Adeu. Adeu. Que fatal que us enrotlleu. Jo que vull és que crideu. Ojo al parche, concurrència. Se m'acaba la passeja, tots aquí ja doncs el canyo s'ha acabat. Que ningú no es faci el viu. Apa, som-hi, repetiu. Adeu. Adeu. Fins aviat. Fins aviat. A reveure. A reveure. Apassiau. Apassiau. A l'abordatge. M'agradaria que féssiu un crit de l'abordatge quan us vagi a presentar la nostra titulació. Darrere de la guitarra, en el paper de doctor B de Mollerussa, Santi de Pablo. A l'abordatge. En el paper de tinent B de Salou, Josep Ramon i Baceta, a l'abordatge!
que quan jo era petitet el català estava en desús. Si voleu saber el per què, ho busqueu a la Viquipèdia. Bé, des d'aquella època, quan jo era petit, em va quedar gravada una cançó que intento cantar siempre. No es la de érase un lobito bueno al que maltrataban los corderos, había también un príncipe malo, una bruja hermosa y un pirata honrado. Todas estas cosas había una vez cuando yo soñaba un mundo al revés. Aquell món somiat sembla que ara sigui real, perquè els pirates com jo som honrats i jo no sé si els pincebuts ho acaben de ser del tot. Potser és que són granotes, però la qüestió no és aquesta la cançó que us cantaré. Jo us cantaré una cançó sobre un pirata. Si la sabeu, la canteu amb mi. Si no la sabeu, li demaneu als vostres pares i mares que us l'ensenyin. Si els vostres pares i mares són massa joves, els hi demaneu als padrins i a les padrines que gràcies a ells hem arribat a ser el que som. Tiro la cançó i si la sabeu, la canteu amb mi, va? Pata de palo, es un pirata malo que come pollo asado debajo de la cama, mamá. Y su abuelita, que es una calavera, que significa que quien se ría o quien se mueva, le doy un pisotón. El nostre capità, el millor, des de Lleida Pardines, Jordi Canell! Reyes de Pardines, de Pardines, de Pardines. De Pardines, de Pardines, de Pardines. Un braç, l'altre braç. Colzes, colzes, espatlles, espatlles, colzes, colzes, espatlles, espatlles. Un, dos, tres i... Adéu, fins aviat, a reveure passia. Bon vell i barca nova, que Déu vos guard, que tot us vagi bé. Gràcies al Guaire. Gràcies per deixar-nos estar aquí. Avui divendres, dia 20, no sé, de maig. Crec que és festa major, no? És festa major, avui és festiu. Ens veiem. Un petó. Adéu, fins aviat, a reveure passia-ho. Bon vell i barca nova, que Déu vos guard, que tot us vagi bé. Que tot us vagi bé. Que tot us vagi. Si posares en tirones en la oeste del mundo, espera l'abordatge de la gresca nostra cançó. I tu, a l'abordatge! Penseu que ara, des de l'AMPA, estan allà preparant un xocolata que és boníssim!